a escriu-me. Sònia Moll Gamboa. Escriu-me quan arribis allà on sigui, on et dugui el desig o el cansament o totes dues coses. Parlen sempre que necessito versos i paraules per omplir aquest tros de soledat que enverina els camins secrets del cos. Agafaré les lletres que m'envís i em faré una flassada colorida. Encara tinc aquella por del fred que em recorre la pell a mossegades. El fred que ve de dintre, de l'arrel d'algun dolor ofegat que encara ignoro. Amb la tinta que em quedi, pintaré grafits estranys per les parets del somni. Així podré ofegar aquest buit de tu i el buit de mi i el de la terra molla que s'hi vençuda sota els peus de fang que no m'aguanta. Escriu-me, no t'oblidis del meu nom. Quan ja no em quedi res on aferrar-me, m'arrauliré a la panxa de les lletres i em quedaré quieta mentre espero que em facin oblidar que no som res. Tret d'un miratge inútil que no em salva.